recordo perfectament que era un dimecres 10 de març, i em va trucar el cap de manteniment de la maternal, de l'edifici materno infantil, de tarda, dient-me que tenia febre i que no havia tingut febre en els últims 15 anys. I, bueno, li vas dir marxar cap a casa, li van fer la prova, va donar positiu, i van començar a crear un protocol propi sense cap precedent, sense cap experiència, sense tot com molt improvisat, però tenint clar que no ens havien de creuar, que havien de mantenir molta distància, que quan menys gent gestionem junts millor, perquè van començar l'experiència de perdre tot un taller de cop. Les primeres tres setmanes va ser, ostres, és que com un combat de boxa, no? Me peguen, però jo soy peso pluma i aquest és peso pesado i no sé per dónde me vienen los tortazos. I sí que vam estar una miqueta autoconvencent-nos de que això no arribaria, de que no acabava d'arribar. No és poquet a poquet, sinó que boom, et ve tota la onada a sobre i és llavors com tot es desencadena com amb una cascada de circumstàncies, aconteixements, reestructuracions, canvis de paradigma. Sí, la meva sensació és que tot de cop se'ns va parar la vida. Tot allò que fèiem ho vam deixar de fer per dedicar tots els esforços a una cosa que d'un dia per un altre va canviar la nostra manera de fer en tot. I que sí, s'acaba, és com un tall, no? S'acaba aquí una manera de fer, una manera de treballar i hem de començar en un paradigma totalment diferent. És que de cop i volta no hi ha interessos personals, no hi ha categories professionals, no hi ha diferència entre serveis, hi ha un únic objectiu. Qualsevol que veia una cosa nova que es podia intentar, es podia fer, te l'ensenyava i ets això, ets un equip, no? O sigui, m'és igual qui m'ho ensenyi, anem tots a per una, anem-ho a provar, anem a fer-ho i a veure si així ens en sortim. No? Aquest sentiment era molt bonic. Jo crec que aquesta història del Covid ha servit molt per a reafirmar-nos com a professionals, però sobretot els equips. Vull dir, els equips, m'ha agradat molt sentir-te el que deies, perquè és un sentiment que tenim moltíssima gent que hem estat a primera fila. He tingut casos a la plantilla que quan estàvem enmig de tot el muntatge, doncs a dos en concret, a un li va morir el pare i a l'altre la mare, i no van continuar treballant. Van continuar perquè en aquest punt, bueno, el que teníem tots a sobre era responsabilitat. Al final era la nostra feina la que estàvem fent, però amb una dimensió que no m'hagués imaginat mai de la vida que arribés a viure. I el primer cop que t'has de posar l'EPI, però l'EPI i treballar, i que no pots tocar, no pots dir res, no t'entenen, es posen malalts. No? La fase que tu dius al principi era horrorós. El no poder tocar, el no poder que et veguin la cara, el no poder abraçar, el no poder donar-los a entendre que sents el mateix que ells, que et sents impotent davant de la situació i que voldries fer més i que la circumstància t'obligui a no poder fer més. Mai vaig poder pensar que una persona ens podés conèixer pels ulls. És que era l'únic que veien de nosaltres. Aprendre amb els ulls a estimar-nos, ostres, el primer va ser molt dur. Sobretot jo em quedaria amb la por aquesta, no? Jolín, jo estaria amb el pacient molta més estona i això ens ha creat com molta incertesa. I molts cops, quan es parla del futur de la medicina, sembla que la figura del metge no existirà perquè tot estarà molt robotitzat, tot serà supermodern, tot serà supertecnològic, i crec que ara s'ha demostrat que si els ordinadors cauen es pot seguir treballant, que si el TAC no funciona es pot seguir treballant, però que si no hi ha personal, si no hi ha metges, si no hi ha relacions, no, la medicina no té cap sentit. Jo tinc un moment clau, no, de que me truquen per una pacient d'edat molt avançada i amb un quadre d'insuficiència respiratòria molt aguda. Faig una primera valoració i la pacient es mor en la meva mateixa visita. I imagineu-vos aquest context, la càrrega emocional de la família, la filla, el primer que fa és abraçar-me. Clar, vaig sortir, no, d'aquesta visita pensant, no,
hi ha coses per damunt dels protocols, hi ha coses per damunt dels equips de protecció, no? L'esgotament, al finalitzar les jornades de 12-14 hores, no? Que arribaves, acabaves, t'asseies, no? I dius, ostres, és que és una sensació, jo no sé si... no l'has explicat, no? No l'havia viscut mai jo en la vida. Bueno, vaig experimentar una cosa molt estranya, que era entrar en mode robot, que és ja no et canses, ja no tens gana, ja no tens son. Vaig marxar a un hotel perquè a casa la situació era una mica complicada i a partir d'aquí tothom sincronitzat. I això va ser, aquest moment va ser clac, on va canviar tot. El moment va ser, no?, quan inicialment ens pensàvem, no?, que la gent jove ho podia arribar a passar millor, que això era una patologia, que la gent jove la passava com una grip, i arribar a la unitat de crítics de Covid i dir, tenen més o menys la meva edat, la majoria. No? Per mi aquell moment va ser el moment de donar-me compte de que això no només afectava una part de la població, que ens estava afectant a tots per igual i que tothom podia sortir malparat d'aquesta. Ens va anar d'un dia, exactament d'un dia. No parlo ara l'X, parlo un conjunt de tot el sistema sanitari. Ens va anar d'un dia. És a dir, si un dia, que ara no sé xifrar si és el 30, és exactament el dia anterior i que els 3-4 dies anteriors no teníem ja capacitat. Jo crec que hi ha moltes lliçons per aprendre aquí, però si hi ha una que hem après tots és la solidaritat. Jo crec que la solidaritat ha estat transversal amb tots els professionals. He après que tothom ha donat la pell fins al final en tot això i ha estat molt solidari. Una de les lliçons que hem après és a no subestimar res, a no subestimar la nostra comunitat, perquè ens ha donat lliçons de solidaritat, com has dit. A no subestimar les persones que ens envolten, perquè han deixat les seves individualitats per formar un equip amb majúscules, com heu dit, a no subestimar. Tenim una capacitat que no coneixia a vegades, de que quan treballem amb equip tenim una capacitat d'adaptació multiplicada i sobretot una capacitat d'aprendre els uns dels altres. Si tothom va cap al mateix, en la mateixa direcció, és capacitat infinita. Per mi la lliçó ha estat que som més forts del que ens pensàvem, que inicialment potser la sensació era una mica de i això ho podrem aguantar? No? I quan veus que tens els companys, absolutament tothom, tant a dintre com a fora de l'hospital, t'està apoyant i remem tots en la mateixa direcció, podem arribar a ser molt forts com a equip. Jo crec que tot el procés ha estat un procés d'aprenentatge professional i personal, però sobretot el que a mi em queda més gravat és que realment no hi ha res inamovible. Que no t'expliquin romanços, que si realment no, tens necessitat en algun moment de fer les coses de manera diferent, fonamentalment depèn d'aquestes dues coses, de que tothom tingui la voluntat de canviar determinada situació, no? I que l'objectiu de tot sigui el mateix. Jo em quedo amb això. I hem de cuidar molt els nostres professionals. Els hem de cuidar molt perquè al final és qui dona la cara, és qui dona la pell, és qui dona la família i és qui dona la salut per atendre a la població, perquè tot vagi bé. Per mi el sentiment, no?, un dels que va predominar durant molt de temps, va ser la impotència. La impotència de no conèixer com estava funcionant la Covid-19, la impotència de veure que cada dia hi havia coses noves i que se t'estaven escapant, i la impotència de no poder ajudar a tothom. Per mi, un grup de sentiments oposats. Dintre la incertesa, no?, preguntes com ho estic fent bé, ho estem fent bé, ho podríem fer millor. Motivació per servir, motivació per ajudar, motivació per formar part d'un equip, motivació per formar part d'una comunitat, motivació per formar part d'una família, per formar part d'un tot. La meva paraula és vocació. Aquesta barreja entre nervis, emoció, ganes, crec que s'assumeixen en la vocació de ser metge i d'ajudar. Coratge. Tot i la por inicial, perquè sí que a l'inici és una por de tot, del contagi de tot, però en seguida em vaig encoratjar i en la confiança plena de l'equip
sabia del cert que m'on havíem de sortir. Sabia del cert. Bueno, la meva paraula és orgull. Orgull de servei, orgull de col·lectiu, orgull d'haver pogut viure això on m'ha tocat. O sigui, orgull. Estimar. Estimar l'equip. I l'equip no acaba en la gent de cada dia, no? L'equip de residències, la gent que ens ha ajudat, estimar la població que portaven unes ulleres de moto i te la deixaven, no? La família, evidentment, i sentir-te estimat, no? Com heu dit tots els companys, gratitud i orgull, però sobretot una intensificació amb aquest sentit de pertinença a l'hospital on treballo. El sentiment que em ve és de sorpresa, no? Del canvi social, que no m'ho esperava mai, una reacció positiva com hem tingut col·lectivament, a nivell comunitari, no ja només sanitari. Penso que és sorprès positivament. El meu sentiment és que em sento molt afortunada per poder fer la feina que m'agrada, que em fa feliç, i no per tot el recolzament que hem tingut. Principalment gratitud. Gratitud als meus companys, gratitud a la meva família i al suport que ens han donat en tots aquests moments, gratitud a la resposta dels ciutadans, gratitud a les famílies de les persones que estaven vivint una situació molt complexa i que han col·laborat pràcticament en tots els moments. Per mi també em costa triar el sentiment, n'hi ha molts, però jo crec que la gratitud immensa a tots els companys, a tots els meus companys, a tot a l'equip amb el que treballo i a la família, als fills que deixes sols cada dia a casa i després a la població, que ha estat molt a l'alçada d'entendre com hem pogut gestionar tot això. Gràcies.